Una plaça plena de gom a gom per a rebre la patrona de tots els valencians. La plaça de la Mare de Déu ha viscut el seu diumenge gran, amb un sol que lluïa per a rebre la xeperudeta. Tots els valencians, a una veu, han cridat «Visca la Mare de Déu». El tradicional trasllat ha eixit des de la Basílica, on tots esperaven i volien rebre a la Mare Déueta. Emoció, devoció i llàgrimes en el seu recorregut. Flors i sobretot els més menuts s'han acostat a la seva patrona per a demanar-li salut i molt d'amor. Molt bé i agradable, això. L'únic que passa que fa un poquet massa de sol així, però bé. El de més bé, molt bé. Però en general la Mare de Déu s'ho mereix tot i que sigui una vegada a l'any també és poqueta cosa, però molt bé. Hombre, porque soy valenciana y a mí, vamos, esto es como ir a la ofrenda. Me encanta. No, yo vengo ya muchos años, yo vengo por lo menos 5 años. Vamos, a mí esto me pone la carne de gallina, me encanta. Pues con emoción, me ha gustado mucho. Hemos llegado a las 8 y estaba muy bien organizado y la verdad que me ha satisfecho, me ha gustado. Sens dubte, València ha viscut el dia gran de la seva patrona i els valencians han pogut retre el seu particular homenatge a la nostra Mare de Déu.